l'Audi Felip Pedrell de Tortosa per donar el tret de sortida a la capital de la cultura catalana 2021. Comença un any en el qual la nostra ciutat vol atraure la mirada del país per mostrar aquells trets que ens fan tan singulars. Us convidem que ens acompanyeu en este primer tast de la nostra identitat. Benvinguts a la cultura que vivim. Som terra de festa, de jotes, bandes de música, dolçaines i gegants. Cada estiu viatgem fins al Renaixement. Tenim cantadors de jotes i folcloristes que han recollit contes i llegendes. Ens agrada la paraula i per això la reivindiquem amb les formes més genuïnes del nostre parlar tortosí. I per començar este acte, demanem que pugen a l'escenari el regidor de Cultura de Tortosa, Enric Roig, el president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana, Xavier Tudela, el vicepresident de la Diputació de Tarragona, Joaquim Nin, el secretari general de Cultura, Lluís Baulenas, i l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger. En primer lloc, escoltem el regidor de Cultura de Tortosa, Enric Roig. Què ha de tenir un poble per fer-se gran que no tinga Tortosa? Bon clima, bon siti, molt comerci per la mar i per el riu, i també per la terra, 2 ports a la mar, igual distància a les 3 principals ciutats de la corona, i en esta mateixa la de Mallorca. Molta còpia d'averies, de sal i de peix major, de varietat i abundància de fruites, gran longitud de tèrmens i latitud de tèrmens, molta llibertat per sols privilegis. Alcaldessa de Tortosa, secretari general de Cultura, vicepresident de la Diputació, president de Capital Cultura Catalana, autoritats, senyores, senyors que esteu a la sala, tortosins i tortosines que ens esteu veient des de casa vostra, molt bona tarda a tothom i a totes i a tots. Som terra de cruïlla, dels antics territoris de la Corona d'Aragó, com descriu Despuig al segle XVI en els seus col·loquis. Esta terra, de trobada a la vora de l'Ebre, és l'esperit en el que celebrem este gran projecte de ciutat que és Tortosa Capital de la Cultura Catalana 2021 i que arriba avui a la majoria d'edat. Tortosa serà referent com va ser el 1977, quan va acollir i organitzar el Congrés de la Cultura Catalana, que va assentar les bases culturals de la Catalunya democràtica. El 2021 la cultura serà clau en la renovació de la ciutat en un projecte de transformació que consolidarà Tortosa com una ciutat inclusiva, creativa i sostenible. Com a regió de cultura em sento molt orgullós de desenvolupar aquest projecte assumit i reconegut pel consens del consistori i pel ric teixit social, associatiu i participatiu de Tortosa. Gràcies a la comissió organitzadora, comitè d'experts, grups de treball, comissionat i entitats que ho heu fet possible. I gràcies als regidors de Cultura que m'han precedit, Dolors Queralt i Ximo Martorell, per posar-ne les bases d'aquest gran projecte de territori. La cultura, les tradicions i el llegat de Tortosa, dels seus barris i seus pobles, amb els municipis ebrencs, configuren un territori amb una idiosincràsia pròpia vertebrat pel riu Ebre. I això ho versa la poetessa Zoraida Burgos, que diu: l'aigua, el riu sempre en fugida. I Vergés quan diu: parlo d'un riu mític i remorós. O, quan acompanyat dels dibuixos de Frederic Mauri, diu: tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. La programació de la Capital de la Cultura Catalana es va iniciar a finals de desembre paral·lelament al relleu del Vendrell, ciutat amb la que hem establert vincles que veuran la llum este 2021. Gràcies per la vostra acollida, alcalde. També l'any passat la ciutadania va escollir els 7 tresors del patrimoni cultural de Tortosa, que formen part per sempre dels tresors culturals del món del Buró Internacional de Capitals Culturals. Gràcies, Xavier, pel vostre suport. I avui
La capitalitat cultural de Tortosa comença oficialment per posar en valor la cultura que vivim, com un fet quotidià, perquè la cultura és festa, la cultura és paraula, és expressió artística, és menjar, és expressió corporal i musical, és treball, és espai públic, és habitar el medi i és creença. La cultura que vivim centrarà l'atenció a tot Catalunya posant en valor el nostre patrimoni i costums, els personatges que han fet de la nostra cultura universal, i ho farem en esdeveniments i efemèrides a nivell de Catalunya i locals, com l'any Pedrell, 25 anys del Teatre Auditori i de la Festa del Renaixement, entre molts altres, i apostant per reconèixer la feina dels nostres creadors que porten el nom de Tortosa i de l'Ebre arreu del món. I ho farem amb garanties. No podem oblidar la pandèmia que ens afecta. Tenim el deure de desenvolupar el calendari d'activitats amb cultura segura. Aquí vull expressar la nostra solidaritat amb la gent afectada per aquesta triple crisi sanitària, econòmica i social i vull fer un reconeixement als professionals de la salut i dels serveis públics i essencials. L'aposta de l'Ajuntament de Tortosa per la cultura ha estat inequívoca perquè exigeix un paper indiscutible en la recuperació social i econòmica de la nostra ciutat. Com heu vist, els gegants i la Cucafera ens han rebut a l'entrada del teatre. Avui també ells són protagonistes del tret de sortida d'un any que posarà Tortosa al centre de la cultura del país. I també hem de tindre en compte que aquest any Tortosa és ciutat gegantera de Catalunya. Avui recordem referents com Pedrell, Montclús, Moreira, el nostre riu, el nostre paisatge, i presentem Tortosa, l'himne de la capital de la cultura catalana 2021. Agraeixo als professionals i creadors, a les diferents regidories, tècnics i serveis municipals que avui i durant tot l'any faran possible la capital de la cultura catalana a Tortosa. I vull agrair especialment als més joves, al nostre futur, al nostre estàndard de la nostra cultura, un dels principals protagonistes de la capital de la cultura catalana. Hem començat recordant Despuig, hem versat Zoraida Burgos i Vergés. Escoltarem noves veus joves, passat, present i futur, es donen la mà i es mesclen a Tortosa este 2021. Desitjar-vos que xaleu molt en l'espectacle que us hem preparat i, sobretot, convidar-vos a participar en tots els actes, perquè la cultura ens empodera, ens dona identitat, ens enriqueix com a societat i ens agermana. Moltes gràcies. L'art és un procés reflexiu amb un ample ventall de tècniques, les arts plàstiques, les escèniques, l'audiovisual, les arts gràfiques. Volem posar èmfasi en totes les disciplines, les clàssiques i les emergents. I la cultura també és menjar. La cuina i la gastronomia ens acompanyen en els àpats de les festes populars, a fires i jornades gastronòmiques, als productes i al paisatge. A continuació, té la paraula Xavier Tudela, president de l'organització Capital de la Cultura Catalana. Bon vespre a tothom, a totes i a tot. Alcaldessa, regidor de Cultura, secretari de Cultura, vicepresident de la Diputació, senyores i senyors, amics tots. Avui, i per 18a vegada en la història, posem en marxa una nova capital de la cultura catalana, Tortosa. Tortosa 2021 és, de fet, la 18a capital de la cultura catalana. Sempre que un que ha tingut la sort de poder assistir a tots els actes d'inauguració de les capitals de la cultura catalana, sempre que se celebra un dia com avui en alguna part del territori, anem recordant el que han estat les anteriors capitals de la cultura catalana, d'on venim, on som i on anem. I a mi m'agrada sempre, en aquest acte d'inauguració, recordar els municipis que us han precedit, els municipis que han exercit com a referent cultural durant un any de tot el país. I aquests municipis van començar, la història de la capital de la cultura catalana va començar l'any 2004 a Banyoles, va continuar l'any 2005 a Esparreguera i el 2006 a Amposta. Per primera vegada a les Terres de l'Ebre es feien protagonistes de ser referent cultural durant tot un any. A Amposta l'any 2007 li va seguir Lleida, el 2008 Perpinyà, el 2009 Figueres, el 2010 Badalona, el 2011 Escaldes-Engordany, Principat d'Andorra, el 2012 Tarragona, 2013 Ripoll, l'emblemàtic 2014 Barcelona,
2015 Vilafranca del Penedès, 2016 Vic, 2017 Reus, 2018 Manresa, 2019 Cervera, 2020 el Vendrell. Vull fer un parèntesi en la relectura d'aquesta relació de ciutats en el Vendrell, que és el municipi que us ha precedit com a capital de la cultura catalana. Es troba avui aquí entre nosaltres el seu alcalde, el Kenneth Martínez. Jo vull agrair-te, Kenneth, públicament aquí a Tortosa, el teu treball incommensurable en un any dificilíssim per poder desenvolupar una digníssima capital de la cultura catalana. Per tant, Kenneth, i a tots els vendrellencs i vendrellenques, moltes gràcies. Enguany, 2021, òbviament Tortosa, municipi Igualada el 2022, que us substituirà a vosaltres d'aquí un any, 2023 Lloret de Mar i 2024, en un mes aproximadament, sabrem quin és el municipi que serà capital de la cultura catalana el 2024. Això de les capitals de la cultura catalana i de les capitals culturals va néixer a Europa l'any 1985, quan la que era ministra de Cultura de Grècia i famosa actriu, senyora Melina Mercury, va pensar que la construcció europea s'havia de fer a través del comerç i l'economia, com havia estat així des de bon principi, però també havia de ser a través de la cultura i de les ciutats. I així és com el 13 de juny de 1985 neix el concepte de capital de la cultura, que amb el pas dels anys s'ha extès pel món. Avui dia existeixen capitals culturals no solament al continent europeu, sinó al continent americà, a l'est d'Àsia. Existeixen capitals de la cultura islàmica, també religiosa, capital de la cultura islàmica. Existeix també la capital cultural àrab, una capital cultural ètnica, i altres capitals culturals de diversos països del món. La nostra, la capital de la cultura catalana, té com a singularitat que és l'única que s'adreça a un territori cultural i lingüístic específic, en aquest cas el territori cultural i lingüístic català distribuït en 4 estats europeus. Això la fa singular i, de fet, cada any, quan al llarg de l'any Tortosa tindrà l'oportunitat d'estar present telemàticament, si més no, a molts llocs del món on hi ha capitals culturals, gràcies a través del Buró Internacional de Capitals Culturals, doncs hi ha la possibilitat de que Tortosa tingui aquesta promoció realment molt important. Perquè durant aquest any, amigues i amics, autoritats tots, Tortosa no solament és i serà el referent cultural català durant tot aquest any 2021, sinó que també serà la porta o una molt gran porta d'entrada exterior al coneixement de la nostra realitat cultural. Tot el que passi a Tortosa aquest any tindrà un relleu mediàtic especial gràcies a la seva condició de capital de la cultura catalana 2021. Vull, abans d'acabar aquestes breus paraules, felicitar el regidor de Cultura, felicitar l'alcaldessa, felicitar l'anterior alcalde de la ciutat pel seu treball conjunt i complementari que els va portar, en primer lloc, a assolir la capital de la cultura catalana 2021 i una vegada assolida, el treballar en la preparació d'aquesta capital de la cultura que estem segurs marcarà un abans i un després. Ningú es podia pensar, estimades amigues i amics, que la inauguració de la capital de la cultura catalana Tortosa 2021 ens agafaria tots amb la situació que tenim. Però gràcies a l'esforç, a la voluntat, a la il·lusió i a la determinació de moltes persones és possible començar amb la major normalitat possible una nova capital de la cultura catalana, la capital de la cultura catalana número 18, que estem segurs marcarà per Tortosa i pel país un abans i un després. Moltes gràcies. Portem la música a la sang. Ens agrada ballar i pujar als escenaris. Som gent de jotes, però també danses urbanes. Ens agrada el jazz i el pop d'avantguarda. La cultura també és treball. Les lletadores, els lutiers, la imatgeria de la festa i fins i tot els pagesos que treballen les oliveres. Perquè el treball també és identitat i cultura. A continuació, és el torn del vicepresident de la Diputació de Tarragona, Joaquim Nin. Molt bona tarda, alcaldessa de Tortosa, secretari general i amic Lluís Balbenes,
senyor Tudela, regidor senyor Roig, alcalde Bel, alcalde Martínez, resta d'autoritats, senyores i senyors. Deia l'escriptor hongarès Sándor Harai que la meva pàtria és la meva cultura. I Vicenç Vives deia que els catalans som fruit de diversos llevats i, per tant, una bona llesca del país pertany a una biologia i una cultura de mestissatge. I això també és vàlid per Tortosa. Les polítiques no són immutables, evolucionen. I és cert que l'evolució porta a un sentit de comunitat diferent en funció de cada època. La cultura és una dimensió que produeix valors, que ajuda a la cohesió social, que conforma unes formes de viure, que té un marc de convivència. La creativitat i el talent que formen part de la cultura no es poden dirigir, ni es poden crear ni sembrar des d'un butlletí oficial o des d'un diari oficial, perquè forma part de la gent, de les pròpies persones de cada lloc. Un país de debò és aquell que al costat de cada cosa hi posa la cultura. Educació i cultura, justícia i cultura, llengua i cultura, país i cultura, llibertat i cultura. Per què? Perquè si volem un país de debò, com deia, la cultura ha de ser inclusiva i igualitària, com realment ens explicava el regidor que seria en aquest any capital de la cultura catalana a Tortosa. La democràcia no és un codi de circulació. La democràcia no només és complir la llei. En aquest moment en el qual reclamem la llibertat d'expressió, què millor que celebrar l'any de la cultura amb una llibertat d'expressió on tothom pugui dir el que li sembli sense conseqüències. Un projecte col·lectiu, una acció solidària, és també explicar les noves mirades. Les mirades que és el patrimoni en un sentit ampli. La cultura, allò que ens agermana, és també enraonar. I els catalans que tenim aquesta paraula tan bonica, enraonar, vol dir fer servir la raó. Raonar vol dir parlar, diàleg. I això també és una manera de fer cultura. Diu que no podem encara els humans dirigir el vent, però sí que podem dirigir les veles del vaixell. Tortosa ho ha decidit. Enmig d'una pandèmia cruel, hem de tenir un record per la gent que ha patit, que ha perdut a persones estimades o que encara està lluitant per la malaltia, i la gent que té cura també que se'n puguin sortir. Tota aquesta sèrie de professionals que són els autèntics herois d'aquest segle XXI. La gent que fa possible que la pandèmia sigui guanyada, bé sigui a través de la ciència amb les vacunes o bé sigui a través de tota la gent que cuida, de tota la gent que emmalalteix. Però per això també és una part de la cultura. La part de la cultura és també un somni, una perspectiva, un paisatge. El paisatge que teniu a les Terres de l'Ebre i aquí a Tortosa. Les 3 paraules d'aquest any defineixen molt bé què sou. Sou capital, sou cultura i sou, òbviament, catalans. La cultura és una forma de vida d'una nació, d'un poble que no s'atura, d'una identitat que no és estàtica. Que sigui per molts anys que la pugueu celebrar amb el mateix ímpetu, ganes i forma que ho fareu aquest any 2021. Moltes felicitats. Baix les cases de Tortosa s'amaga la ciutat romana, l'andalusina, la jueva i la cristiana. Gaudim amb l'esplendor del Renaixement i contemplem el llegat modernista. Ens agrada la ciutat dels barris i dels pobles de Jesús, Campredó, Vítem, Vinallop i els Reguers. La cultura també és creença. La devoció a la Cinta, la Setmana Santa i el ric patrimoni religiós són també una part de la nostra identitat. Tot seguit té la paraula Lluís Baulenas, secretari general de Cultura de la Generalitat. Il·lustríssima alcaldessa, vicepresident de la Diputació, regidor, president de la capital de la cultura catalana, delegat del Govern, director territorial de Cultura a Terres de l'Ebre, benvolguts tortosins i tortosines, moltes gràcies en nom de la consellera de Cultura i de tot el Govern per convidar-nos en aquest acte tan especial. Sempre és un goig poder ser a les Terres de l'Ebre.
Abans que res, permeteu-me felicitar a l'organització per aquesta nova edició de la capitalitat de la cultura catalana, un model d'èxit que ens permet gaudir i donar visibilitat a tot el territori, que facilita la creació de xarxes i projectes de col·laboració entre diferents agents. Enhorabona per la iniciativa. I que enguany la capital de la cultura catalana sigui Tortosa és motiu d'orgull per tots vosaltres, per poder mostrar al món el vostre patrimoni cultural, que, permeteu-me l'atreviment, també ens el fem nostre, perquè és la nostra voluntat de preservar i difondre les manifestacions culturals de país. I ja us podeu imaginar, perquè tot el sector cultural n'ha patit les conseqüències, que el darrer any no ha estat fàcil per ningú. Les restriccions per fer front a la pandèmia de Covid-19 han afectat intensament la cultura, però també ha estat la cultura la que, una vegada més, ha demostrat amb enginy i persistència que és un motor que ens fa més lliures, que guareix l'ànima i ens ofereix lleure de qualitat, sense cap tipus de limitació i respectant sempre la llibertat d'expressió. Només faltaria. La nostra intenció és seguir vetllant per la cultura i fer créixer aquest camí que podem celebrar a l'inici de l'any que Tortosa protagonitzarà, la cultura que vivim. Us desitjo que aquest any 2021 i la capitalitat de Tortosa sigui ple d'èxits i ens agradarà poder seguir totes les activitats i propostes que plantegeu. Estic convençut que hi podrem veure la jota, la música de banda o el so de la donsaina. Segur que no hi faltaran. Endavant i moltes gràcies. I per concloure els parlaments i donar pas a les actuacions, és el torn de l'alcaldessa de Tortosa, la il·lustríssima senyora Meritxell Roigé i Pedrola. Bona tarda a tots i totes. Una salutació especial al secretari general de Cultura, també el vicepresident i company de la Diputació de Tarragona, president de l'organització de la capital de la cultura catalana, tinent d'alcalde i regidor de Cultura, exalcalde i diputat, delegat, companys, regidors i regidores, alcaldesses dels pobles del municipi. També una salutació especial a l'alcalde del Vendrell, gràcies per acompanyar-nos. També representants, evidentment, de la societat i de la cultura de Tortosa, tortosins i tortosines, i especialment també una salutació a tots els que ens esteu seguint per les xarxes, ja que amb la pandèmia avui no podem estar tots aquí els que voldríem. Avui és un dia important per a la nostra ciutat, especialment per a la cultura, però també per al conjunt de la societat tortosina. Avui oficialment portem a terme un acte que hem esperat molt. Inaugurem oficialment la capital de la cultura catalana 2021, que Tortosa tenim el goig i l'orgull de poder exercir al llarg de tot l'any. Quan vam rebre l'honor i el repte de ser capital de la cultura catalana, ara ja fa quasi 3 anys, al maig del 18, no pensàvem que ens trobaríem en aquesta situació, amb un 2021 marcat per la pandèmia. Certament no ho estem tenint fàcil en aquest primer tram de l'any. La pandèmia ens està dificultant molt portar a terme tot allò que havíem dissenyat, tot el que havíem treballat, des de feia molts mesos. Hem adaptat per això els actes a la nova realitat i seguim tenint l'esperança que canviï la situació i que almenys l'últim tram de l'any poguéssim viure la capital de la cultura catalana tal com l'havíem treballat i pensat i somiat ara fa 3 anys. Una capital popular, molt participativa, on tothom la visqui al carrer i la visqui a diferents espais culturals de la ciutat. Però malgrat les dificultats, el nostre compromís és tot. Volem mostrar Tortosa allò que som, allò que ens singularitza i el que ens defineix com a ciutat. Tot allò de bo que tenim i que ens confereix la nostra identitat, els nostres noms referents, el nostre folklore, la nostra música, les nostres danses, la nostra gastronomia, el nostre patrimoni, la tradició i la modernitat amb el camp artístic, el llegat cultural que ens han deixat segles passats i l'anhel posat amb les generacions del futur. La casualitat, o potser el destí, ha fet que avui l'acte d'inauguració coincideixi amb una efemèride que em fa molt de goig recordar. Avui fa 180 anys que va néixer un dels referents de la cultura, no només de Tortosa, sinó de Catalunya, Felip Pedrell, qui porta el nom del Teatre Auditori que avui ens acull. Compositor, musicòleg, deixeble d'un altre gran referent mundial, Wagner, i mestre de mestres que l'han succeït. És un dels molts tortosins il·lustres, que no són pocs,
que ens permeten presumir de la cultura que tenim a la nostra ciutat, com Gerard Vergés, com Ricard Salvat, com Joan Moreira, com Francesc Todó, com Ferran Arassa o com Francesc Jimeno. I si els haguéssim de dir tots no acabaríem. I més recentment també noms en femení, cada vegada més per sort, i molt presents i que cal reivindicar, com Zoraida Burgos o Cinta Sabater. I volem seguir afegint noms en aquesta llista i n'estic segura que cada vegada hi haurà més dones. I segur que tots ja ho som regut quan hem arribat a l'auditori i ens han donat la benvinguda als gegants més històrics de la ciutat, així com la nostra estimada Cucafera, perquè ells, amb la resta del seguici, són una part important de la nostra cultura popular. I a més, també enguany, coincidint amb la capital de la cultura catalana, també tenim l'honor de ser ciutat gegantera de Catalunya, fet que aprofitarem per reivindicar el fantàstic patrimoni que tenim, el seguici de la ciutat, la cultura popular que tal ens caracteritza i, per tant, felicitats també a la colla gegantera per aconseguir-ho. Volem que la capital de la cultura catalana ens serveixi per recordar tots els nostres tortosins més il·lustres, tot el patrimoni, per potenciar-lo i donar-lo a conèixer arreu dels països catalans. Però també volem que la capital de la cultura ens serveixi per a mostrar el talent que tenim actualment, que també és molt divers. Ho hem vingut fent de manera decidida des de fa anys amb programacions ambicioses, també actualment malgrat els temps difícils de la pandèmia. I tinc l'orgull de poder dir que l'Ajuntament de Tortosa s'ha mantingut al costat de la cultura tot i la situació, malgrat les restriccions. No ens hem resignat a haver d'anul·lar l'agenda perquè els teatres havien de quedar tancats. Vam treure l'activitat al carrer en espais amples, a l'aire lliure, donant veu als creadors i de manera prioritària als creadors locals, reconvertint festivals per no haver de prescindir-ne i dotant els actors culturals de majors recursos perquè poguessin mantenir l'activitat, apostant per la cultura perquè la cultura és futur i és creixement i cal reivindicar-la i apostar-hi des de l'administració perquè la cultura és segura. I avui, evidentment, som aquí perquè hi ha hagut un equip de gent que ha estat treballant per fer possible aquesta capital de la cultura catalana. A tots i totes, el que heu fet possible això, us vull donar el meu agraïment. En primer lloc, cal recordar a l'exalcalde Ferran Bel i també a Dolors Queralt, la regidora de Cultura, amb qui vam iniciar aquest projecte i que avui ella no ens pot acompanyar, però sé que ens està seguint a través de les xarxes. Gràcies, Ferran, i gràcies, Dolors, per creure en un projecte i per generar aquella il·lusió que ens ha portat fins aquí. Una salutació especial també a Ximo Martorell, regidor de Cultura, fins ara fa un any, i que després de passar un període complicat, avui el tornem a tindre entre nosaltres, i quin millor record i quin millor retorn que tornar amb el dia de la inauguració de la capital de la cultura catalana. Gràcies també per la feina feta. I, evidentment, a tot l'equip que fa possible aquest acte i que farà possible tots els actes de l'any, encapçalats pel regidor de Cultura, Enric Roig, i per tot l'equip de Cultura. Per tant, gràcies, Maria José, gràcies, Marc, i resta d'equip que esteu treballant molt amb totes les dificultats per portar aquesta capital de la cultura del paper a la realitat. Un agraïment a Xavier Tudela per confiar en nosaltres des del primer moment i apostar per Tortosa com a capital de la cultura catalana 2021. Com et vaig dir al principi, totes les dificultats seguim aspirant a ser la millor capital de la cultura catalana. I gràcies al Govern de la Generalitat i també a la Diputació de Tarragona per estar al nostre costat. Agrair també als grups de treball que col·laboreu en l'organització i que tant esteu treballant i aportant moltes idees des de fa molts de mesos, al comitè organitzador i al comitè d'expertesa, per des del primer dia voler participar molt activament amb la capital de la cultura i, evidentment, gràcies al teixit cultural de la ciutat, perquè volem que sigueu els protagonistes d'aquest any i que ens mostreu més enllà de tot el que estem fent quina és la nostra ciutat, quina és la nostra cultura. També tots els artistes que avui participeu a l'acte inaugural. Veurem tasteig de la nostra cultura, també veurem molt de talent tortosí, algun de molt jove, i tant avui com el dia que vam signar l'acord que ens atorgava ser capital de la cultura a l'Espai Sant Domènec, hem volgut avui també comptar amb artistes de casa, perquè el nostre és un compromís a la cultura, però que té com a fil conductor els i les artistes tortosines. Volíem i volem ser una capital de la cultura on hi participi tothom, que tothom se la sente seua, una capital de la cultura que arribi a tot el municipi, a la ciutat de Tortosa i també als 5 pobles del municipi, a Jesús, a Vítem, a Campredó, al Reguers i a Vinallop. Gràcies, per tant, als alcaldes, alcaldesses, regidores i regidores dels pobles del municipi també per la vostra implicació. I per acabar, només em queda animar a la ciutadania a participar de la capital, a seguir les activitats i, sobretot, a conèixer més la nostra cultura, que és la millor manera de defensar-la i d'estimar-la.
Ara coneixerem l'himne de la capital de la cultura, un himne preciós creat per Artur Gaya amb un arranjament musical de Jordi Fuster i Josep Lanau que contarà amb un arranjament per a banda del mestre i director de la Banda Municipal de Música de Tortosa, Juanjo Grau, i amb un arranjament per a corals del compositor Josep Oller. Talent tortosí per crear, per musicar un himne que volem que arribi a tothom, des dels més xiquets, els més minuts, fins als més grans. Volem que aquesta sigui la música que des d'avui i ja per a sempre ens recordi aquest any on la nostra ciutat, on la nostra cultura s'ha obert i mostrat arreu del món. Perquè, com diu l'himne, que tot seguit escoltarem per primera vegada, que sempre puguem viure i somiar en una ciutat plena de camins. Tothom que habita esta terra agraeix la seva sort. Tenim la sort de viure una gran terra que compta amb un immens llegat cultural. Vivim-la intensament al llarg d'aquest any. Des de la cruïlla dels Països Catalans, visca Tortosa i visca la cultura tortosina. Moltes gràcies. Hola, sí, bueno, com estem? Bona tarda. Contentíssims d'estar aquí amb tots vostès i vostesses. Contents d'estar en un escenari que no és fàcil avui en dia, pujar-hi. Molt contents. I poder veure's a tots vostès, ni que siguin els bossals posats. I contentíssim d'estar en estos artistes que tindrem avui aquí, que és una meravella això. I, bueno, sobretot contentíssims de poder inaugurar la capital mundial de la cultura a Tortosa. Això és bonic. Dispensen-lo, Vai, Paco. La capital europea de la cultura. Bueno, doncs és més encara, mundial i europea. Això ja és el més del tot, correcte. Correcte. Que la poguéssim disfrutar, Paco. Que la poguéssim disfrutar. Bé, anem a cantar, com els ha dit la senyora alcaldessa, esta cançó que està dedicada a la gent que és la cultura, a la gent que fa la cultura des de fa molts anys, dia a dia, als veïns, a les veïnes, als nostres veïns, als nostres camins. I s'amaga dins el port, lo sol surt pel coll de l'alba, i s'amaga dins el port, tothom qui habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar i amor per caminar. Tinc ganes d'escampar per tot arreu, que això és una cançó pels meus veïns, trobadors i princeses, remeieres, artesans i pelegrins, doctors i mercaders, monges, pagesos, estudiants i mig cosins. Tinc ganes d'escampar-ho a viva veu, que això és una cançó pels meus veïns, que pinten les finestres i als balcons hi posen flors tots los matins, que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4 dins. Sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de veïns,
muros i de terrats, de carrers nous, de cases velles i jardins, d'ermites i castells, canals i hortes, d'oliveres i de pins. Que sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de veïns que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4:20. Que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4:20. I un riu que s'anima i cor i un vent que tot seu emporta i un rei que s'anima i cor. Tothom que habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar i amor per caminar. Moltes gràcies, molt amable. La cultura és cultivar un pentagrama. I lliurar les històries del passat. La cultura és segura, però posa tot cap per avall. És deixar créixer arrels, per després podar-les. Tot fabricant amb elles unes ales. I així poder-nos enlairar. La cultura és un peix. Una manera de mirar. La cultura esculpeix idees i obre portes i finestres. Perquè puguem, de sobte, respirar. És allò que creix. I que corre per les venes! És allò que no s'atura. I que et porta pel camí del repensar. La cultura és capital. Per posar versos a la boca. Posar versos per pesar. La cultura és la flor. Que acaba sent primavera. la revolució que mai espera. És la fam que va endarrerida. La cultura és tot allò que acaba sent perpetrat. La cultura és la llavor que tu acabes de plantar. Avui, l'alumnat de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa recupera els textos de Joan Moreira, el gran folclorista tortosí, amb l'espectacle titulat Un poc de Moreira. Un text que parla del poble, dels humils, dels tortosins, de carrers i places, amb personatges tan reals com ho és el folklore, l'ànima d'una terra. Say
Hombre, bon dia. Bon dia. Encara li doloreja? No, estic com si mai hagués tingut mal de quissals. És evident, senyor Roc, evident de tota evidència que el meu procediment per a l'extracció és el més encertat. Método Amèrica, senyor Roc, método Amèrica. Método Amèrica. No ho sabia que la filotxera ataqués també a les dents. És evident que desconeix els prolegòmenos més rudimentaris de l'art. Vull dir, de la ciència odontològica. De tots modos, mai sabré com pagar-li, senyor Patricio, lo favor que m'ha fet arrencar-me sense dolor los 11 quixals, 3 dents i 17 aires que em quedaven i que també feien patir. Ja ho sap, tot lo meu està a la seva disposició. Dents, quixals... Això sí que no, senyor Patricio. Perdonen si no li accepto les seues dents i quixals, però el que em menjo m'agrada mastegar-m'ho jo. Parlo de les que faig de recanvi. Escolta una pregunta. Tal com tinc la boca, podré mastegar els sòpics? Evident, senyor Roc, evident. Doncs estic salvat. Una altra cosa. El plantatge m'anirà bé per a enfortir les gerides? És evident que hasta avui s'havia cregut en virtut meravellosa del plantatge, però al igual que molts altres procediments empírics, la ciència moderna i, sobretot, el mètode americà han proclamat evidentment inútils. El que vostè pot fer si no es troba bé és vindre a casa meua. Mai li podré pagar les seues bondats, però sóc agraït, sap? I tan pront arribaré a casa, faré perquè li portin un regalet. No cal, home, no cal. Vostè ja sap que és com un amic per a mi, no és veritat? Evident de tota evidència. Pues vostè acceptarà el regalo i prou. Vaiga, m'alegro molt d'haver-lo conegut, I tot allò que es diu. Estigui bonet, ja ho sap, sempre a la seva disposició. Aquí trobarà dents i quixals i claus de tota classe. Un recadet a la família. De part seva. Per si convé, aquí li deixo la meva targeta. Roc Canyamó i Pesteta, fabricant de cabestres i cabeçons. Que fico a la seva disposició. Ne faig de tota mida. Gràcies. No deixaria de cansar-lo, Passi-ho bé. Estigui bonet, endossiau i cuidadet no caiga. La fonteta del moro ai s'estronca i el foc del meu aimante ai s'apaga, ja ni caliu-ling queda ai s'agelat, ja ni caliu-ling queda ai s'agelat. Home, aquesta panxa. Oh, la panxa. Esbaldanes? Oh, però davant del plat tu. Apreta't més el cordó, ja que no et vols posar corset. A veure si sortiràs a la plaça fet un feltre. Xic, no me contules. Jo ja el tinc enganyat. Tant naceres. T'he donat 6 fills com a 6 castells. I encara voldries que tingués l'angle quan festejàvem. Ai, gitanota! Pallasso, tarantiga! Jo el que vull és que quan te veiguen me tinguen enveja. Bueno, posa fluixa una miqueta al cordó, que no puc esbufegar. Així? Au, va, ja n'hi ha prou. Per a què més? No t'agrado? Més que la confitura de cabell d'àngel. Apropa'm estos morritos de cirera confitada. Au, ves, i xollet poc suc. Que no veus que de baix no les cridassen perquè fem tard? Te'n recordes? De fa 20 anys tal dia com avui. Com puc oblidar-ho? Érem sagristans. I en lo ball d'esta tarda... Ai, tu em vas capllaçar, lladregot! Tu vas amordassar-me en unes cadenes que no es trencaran mai de la vida. Bruixa! Més que bruixa! Què tens pena, Nussol? Ai, toca, passa davant de mi. A veure este romangó...
Pas a la reina del nostre carrer. Ai, com un bàlsam de fi. És que ni el rei se'l menja millor. Digues que t'ho ha dit l'engapa. Ne tens molt? Que quan ne voldries? Per a fer una pastelada de panoli, per a la festa del carrer, que ja s'atansa? Home, i tant que te'l puc allargar. I tindràs cosa regalada. Que per fi que tingues lo morro, no podràs trobar-li tara. Noto que la laves molt. Dona, en cetrilleres de plata lo posen los que me'n compren. Ve si és digne d'alabança. I de polsos com estàs? Pues a tu te'l darà 40. A mitja onça? Què te creies? A 30 me'l va vendre masa. I vaya oli més guapet. Dona, mira ella. Oli bo per a la llàntia, però no pas per a fer panoli. Em faràs una rebaixa? Això sí que no, maneta, que jo sóc del precio fijo, Juana. Per lo menos, quan mesures, que pugi que damunt la barra. Dona, això no et queixaràs. Doncs bueno, ara en arribar a casa te l'enviaré a buscar, que avui volem fer la pasta. Au, pues, que estiguis boneta. Passi-ho bé. Adéu. Xica, dona, atansa la manta, que la rosada em té embaubida. Ai, sembles solapa. Tot ho vols per a tu? Espera't que aviat eixirà el sol i te'l podràs quedar tot. Manes, tinc los dits plens de carabàcies i estic enarcada. Pareixes filla de Pere Tendre. Tot te fa buba. I tu filla del burro de Xafapedres, que res ni fa res. Ja hi som. Milagre seria que de bon matí no anés a usar pa la grenya. Què vols, tenàceres? Tu, mira, cuida't d'escarrar i ojo lo que fas. I com vols que escarre? Saleró. De pla i tovet. I no mos malmetigues los brots i mos faces anar a buscar les olives a la finca del veí. Vaiga, Càndia, ja podries tindre una mica de cara mirant lo pobre Josepet. I això, Toneta? Què t'hi? Què li passa al meu fill del meu cor? Que festeja. I es vol casar, lo desgraciat. Contra qui, xica? Ja ho sé. En la gran de Pallescat. I ella? Lo vol? Morta i penada per ell, maneta. No pot ser. No m'ho crec. I per què? Prenda. Només cal mirar-te la cara. Qui t'ha de voler esta boca de setrill? Si m'embrutes tan más caro.
No t'has vist tu els ullets? Ui, t'he d'arrencar la llengua. Mal home. Va, calleu, que ja ve l'oncle Gironi. Bon dia, oncle Geroni. Bon dia, Prenda. Sí que matina. Que plourà avui, oncle? Si flata vent de dalt, esta tarda, si Déu vol, mos podrem desencauar. I anirem a veure les solsides, iaio? Anirem. Anirem si podem, Josepet. Ai! Què té, iaio? Que li fa mal? Ai! Malament, Josepet. Tu ni jo està que plegarà veles. Tan pronte acaba de plegar olives, se n'haurà d'anar al banc del Sinofós. Quin banc és este? Pregunta-li-ho a l'oncle Gironi, que ell sap uns versos que ho expliquen. Va, conte-li, oncle, conte-li. O si ja el sabeu, que vos ho he dit un munt de vegades. Tant li fa. Explica'ls-hi. Hi ha un banc al clos de la Seu, de fusta tota querada. És lo banc del Sinofós, banc de molta anomenada. Allà s'hi asseuen uns quants vells que en acabar la missa surten a poc als claustros i allà piten la xerrada. I qui són, estos vellets? Ai, si contes. Jo els conec, Belana i l'ovella Anduca. Ai, Anduca. I Manuelet de Marranya. Ximet, lo de Culfallat. I Raquelet de la Santa. I el senyor Isidre Cervera? Ai, si no fos. I quants anys tenen estos senyors, iaio? Ai, molts, fill meu, molts. Però estan tots molt sants i bons. Si no fos per n'este braç, si no fos per la Dolorada, si no fos per lo mal de cap, si no fos perquè ara no tinc gana, si no fos que ara el clatell, ai, i si no fos per la cama cronca. Per això, fills meus, se diu que este sant banc té tanta anomenada. Los moixons són grossos i han fugit del niu. A la matinada fan l'orret xiu-xiu. L'alegrant ramada ja ve del barranc de carregar. L'espigol i mata i canyes del canyar. Ai, quina olor, més bona olor al món no n'hi ha de millor. Ai, quina olor, més bona olor al món no n'hi ha de millor. En la panereta te'n vas a la plaça, en la panereta a veure el que passa. En la panereta te'n vas i te'n vens, i en la panereta a mi m'entretens. Ai, m'entretens, i en la panera només me fas perdre el temps. Ai, m'entretens, i en la panera només me fas perdre el temps. Felip Pedrell, de qui enguany iniciem la commemoració del centenari de la mort, i Joan Monclús són dos compositors de referència a la nostra ciutat.
en el marc de la tasca de recuperació, divulgació i reinterpretació del repertori cambrístic, la formació Accent Ensemble es oferirà 3 melodies genuïnes d'estos compositors. En primer lloc, Canción de cuna i el arpa del mestre Monclús, seguidament l'obra inèdita del mestre Felip Pedrell, A la clara nit. Amb vostès, Accent Ensemble.
El patrimoni pot ser una font d'inspiració. Amb la videocreació Essència 2.0, les mans de Manel Miró que acompanyen les tecles i els peus de Marta Viladric que les ballen us travessen la pell i us porten emocions plaents. Les generacions passen i l'essència és eterna.
Per cloure esta gala us presentem un tast del que és la cultura de Tortosa d'ara i del futur. Una barreja d'estils per trobar el que tenim en comú, l'essència ebrenca. Local és un projecte que uneix músics consolidats amb joves talents. down, I don't care. I really have to walk away to see what future holds for me. I will know every time, up and down. Listen, Dad, I have the faith and strength. You can pull me down.
old woman now. Behind these broken eyes, there is no fear but lie. So let it burn, this is just let it burn and move on. Make a move and change your past. Go to the top and you will find you fucking deserve it. Oh yeah, they say I'm a liar. They say I'm a fire, but I know who I am, so I don't care. Yeah, yeah. Do you know me? I don't know you. Do you hate me? I don't love you. But I don't give a fuck. Give a fuck. Yeah, yeah, yeah. Dime la campana, local y marihuana. Cuando voy a clase, ya me paso mañana. La profesora la sudo, la mamá preocupada. Mi cartera vacía, la maestra enfadada. Local y marihuana. Hoy no voy a clase, ya me paso mañana. Al profe se la sudo, la mamá preocupada. Mi cartera vacía, el alma destrozada. Me buscaré un curro, camarero de un furo. Quiero pirarme de aquí, a ver si algo maduro. Para estudiar soy un nulo, en la garganta un nudo. No faltará de nada, mamuchi te lo juro. Por el pueblo con la moto de Cos. Los chulitos me sentía el boss. Crecidito se taló Mario Bros. Todos juntos en el sitio a las 2, Me echaron del curro, quería cambiarme de zona. Estaba hasta la polla, me piré pa' Barcelona. Empecé a estudiar, iba algo que me mola. Hoy en día vivo de esto al resto que le joda. Primera campana, local y marihuana. Hoy no voy a clase, ya me paso mañana. Al profe se la sudo, la mamá preocupada. Mi cartera vacía, el alma destrozada. Primera campana, local y marihuana. Hoy no voy a clase, ya me paso mañana. Al profe se la sudo, la mamá preocupada. Mi cartera vacía, el alma destrozada. Hoy es una de esas noches frías y largas, las cuales me levanto con ganas de no hacer nada, recordando madrugadas en el balcón de mi casa, bajándote la luna sin tocarla, perdiendo la noción del tiempo entre besos y miradas. Dejaste heridas en mi cuerpo y no te hablo de mi espalda. Entre letras de canciones veo nuestras fotos quemadas, y donde tú ves un tema yo veo ojeras marcadas. Dice: el cielo no está hecho para los dos, pero tranqui que yo me bajo al infierno. Sé que allí no me voy a encontrar con Dios, pero el diablo siempre me ha dado consejos. Niña, sabes que no conozco el dolor, aunque lo descubra al echarte de menos. Ya sabes que no tengo corazón, por eso en mi pecho te hice un hueco. Descubrí el universo en tus lunares y acabé andando descalzo entre caminos de cristales. De cantarte cada noche a esperar a que me hables. Dos personas aliadas se hacen muy pronto rivales. Perdóname por no estar a la altura. Mi conciencia pendiente de su cintura. Rómpeme los puntos de sutura y dibuja con mi sangre un verso de Pablo Neruda. Intenté dormirme pero el delirio no ayuda. Las manos que te acarician son las que te ejecutan. Juraste un para siempre y hay que ver lo que te dura. Somos un puzzle incompleto de pedazos de locura. Dice: el cielo no está hecho para los dos, pero tranqui que yo me bajo al infierno. Sé que allí no me voy a encontrar con Dios, pero el diablo siempre me ha dado consejos. Niña, sabes que no conozco el dolor, aunque lo descubra al echarte de menos. Ya sabes que no tengo corazón, por eso en mi pecho te hice un hueco. Por eso en mi pecho te hice un hueco.
43500, yeah. Yo. Ole. Pensant en tu, tan sols amb tu. Pensant en tu, tan sols amb tu. Els llençols encara en conserven el teu perfum i al mirar allà en ti mi vella t'hi veig a tu, el teu somriure per tot arreu penso escoltar la teva imatge del pensament no la puc borrar i al llit en ti dormies no hi dorm ningú i les nits són inacabables pensant en tu. Ai, pensant en tu, tan sols en tu. Ai, pensant en tu, tan sols en tu. Sé que un dia ha d'arribar, que els meus braços tornaran aquell amor que se'n va anar. I sé que un dia ha d'arribar, que els meus braços tornaran aquell amor que se'n va anar. Shine on, night, no, night, no, night. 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 A mi amigo Blanco Herrera le pagaron su salario y sin pensarlo dos veces salió para malgastarlo. Una semana de juerga y perdió el conocimiento. Como no volvió a su casa, todo lo daban por muerto. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caña y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Cuchibiri, cuchibiri. Pero al cabo de unos días de haber desaparecido, encontraron uno muerto, un muerto muy parecido. Le hicieron un gran velorio, le rezaron la novena
le perdonaron sus deudas y lo enterraron con pena. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caña y lerele, y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Cuchiribi, cuchiribi. Estaba tomando caña y lerele, y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Cuchiribi, cuchiribi. Cuchiribi, cuchiribi. Cuchiribi, cuchiribi. Chiribi. S'amaga dins el foc, el sol surt pel coll de l'alba i s'amaga dins el foc. Tothom que habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar hi ha molt per caminar. Ganes d'escampar per tot arreu, que això és una cançó pels meus veïns, trobadors i princeses, remeieres, artesans i peregrins, doctors i mercaders, monges, pagesos, estudiants i mig cosins. Ganes d'escampar-ho a viva veu, que canto una cançó pels meus veïns, que pinten les finestres i als balcons i posen flors tots els matins.